Hola a totes i a tots. Comencem un nou programa del Quadern de Rutes. Ja sabeu que ens agrada caminar per la muntanya i descobrir racons del nostre territori i sempre fer-ho acompanyats del nostre guia, el Jaume Boquera. Avui entrem en territori d'alçada. Com veieu, tot això ja fa pujada. Estem a Pontons i avui volem descobrir les muntanyes que voregen, que envolten aquesta població. Però bé, millor que ens ho expliqui el Jaume, no? Anem a buscar-lo. Hola, Jaume. Què tal? Bon dia. Bé, ja he començat a caminar una mica pel poble i veig que tot fa pujada. No sé si la ruta serà així, també. Pues més o menys així, sí. La ruta que constarà d'uns 10 quilòmetres i escaig. Veurem alguna església, un parell de tres iglésies. Veurem alguna barraca de pedra seca, una font o dues fonts que, tal com tenim la cosa ara, pues no raja res. I, bueno, doncs anem a intentar començar aquesta ruta nova. I tenim companys, avui sí, també, home, sí. Com cada ruta, a veure si ens els presentes. Pues sí. Gent nova, cares aquí noves. Tenim el Mallo, el Ricard, l'Estefano, el Josep i el Joan. I allà darrere, les veteranes, la Clara i la Carmina, que s'apunten a tot. Doncs vinga. Molt bé, doncs si voleu podeu començar a caminar, no? Que queda una estona. Que és el que hem vingut a fer. Això mateix, a més un dia esplèndid també. Molt bé, sí. Vinga, va. Està situat al límit de l'Alt Penedès amb les comarques de l'Anoia i l'Alt Camp. Les Garrigues i el Bosc ocupen la major part del terme, sent el paisatge habitual. El municipi està drenat per la riera de Pontons, que neix al Puig de les Solanes i aflueix al riu Foix. Es tracta d'un poble que està situat a 632 metres d'altitud. Iniciem la jornada, una jornada que promet. Quan portem pocs minuts caminant, el Jaume ens fa la primera aturada de la ruta, la font voltada. Bueno, Caterina, aquí tenim una de les moltes fonts que tenim aquí al municipi de Pontons, que n'hi ha bastantes. A partir d'aquí, doncs, ara pujarem cap a l'església Santa Madalena i proseguirem el camí. Com que l'aigua no raja en aquesta font, o almenys en aquells moments no ho feia, continuem fent camí. Ja comença a fer pujada i això acaba de començar. En Pontons, a les nostres esquenes, ens dirigim cap a l'església de Santa Magdalena, situada a les alçades, dominant i vigilant el poble. Ara ens trobem a la església de Santa Magdalena, és la església on els del poble de Pontons venen a fer les misses del cap de setmana. És una església del d'estil romànic del segle XIII. I adossat a la església, a la banda esquerra, hi ha la parròquia. Tot això fa que aquesta església tan antiga doncs, la conservin de la manera que l'està conservant. Documentada des de l'any 1138, quan era sufragània de l'església de Sant Joan de la Muntanya, aquesta parròquia està situada dalt d'un turó, aïllada a un quilòmetre del nucli urbà. Té una única nau reforçada amb contraforts, entre els quals hi ha capelles laterals i capçada amb un absis poligonal. La façana principal està coronada amb un campanar de dos ulls. I parlant d'ulls, els nostres volen seguir descobrint els voltants de Pontons, així que continuem la nostra ruta. Ara, però, hem d'enfilar per una carretera asfaltada. Però no patiu, que no res ens plantem en camins d'allò més rurals. Malgrat que Olèrdola és el bressol de la pedra i les barraques de pedra seca, aquí també en trobem alguna. Aquesta està aquí a la vora de Pontons, n'hi ha diverses, avui en veurem més, i de moment pues, aquesta tenim aquesta. És la primera. I el Mallo em sembla que té una aplicació, vosaltres treballeu molt això de la barraca de pedra seca. Sí, bueno, tant fem algun arreglo, llavors doncs, hi ha una aplicació que es diu Wikipedra, i que doncs, a partir d'aquí et diu on estàs. I llavors, doncs, pots marcar-la, pots posar-li el nom que, si no en té, el propietari doncs, et diu, doncs, posa el que vulguis, doncs, ja
i serveix per això. Per tant, és una aplicació que serviria per trobar aquestes barraques. Correcte. Mm. Aquesta no la tenim localitzada, l'aplicació? No, jo no, perquè jo fa poc que tinc aquesta aplicació i encara sóc una mica verd amb aquest tema. Potser la pots incloure ara, no? Deixem-ho córrer. Bé, deixarem que el Mallo es familiaritzi una mica amb aquesta app, però de ben segur que al llarg de la ruta la farà servir. Tot i estar a la comarca de l'Alt Penedès, l'entorn muntanyenc fa que el municipi de Pontons sigui diferent a la resta dels pobles veïns. L'alçada i l'abundància d'aigua, en circumstàncies normals, ens donen les característiques d'un municipi de muntanya. La zona està plena de sendes que ens permeten gaudir d'una vegetació no tan típica al Penedès. Tot caminant arribem a una riera eixuta i és que en el moment de la gravació estàvem en plena sequera a Catalunya. La travessem sense gaire complicació. Bé, rectifiquem. La Clara en troba alguna que altra. Isaac, pots marxar, sisplau? Espera. Aquí te la fotràs. Salta, va, que no costa res aquí. Me la fotré? Sí. Espera't. Sí, me la fotré. Bueno, va, ja està, va, parem. No, si al final la Clara es convertirà en tota una aventurera de muntanya. Arribem a l'agulla de Penyafort, una roca que queda una mica separada de la cinglera i a la que alguns dels components del centre excursionista del Penedès van instal·lar uns esglaons per poder-hi pujar. Dalt de tot, una senyera oneja amb el vent. Els més valents s'atreveixen a pujar, entre ells la Clara, que li ha costat creuar la riera seca, però pujar una roca enmig d'un barranc se li dona la mar de bé. Li agrada emparrar-se, diu. Però ja els tenim tots avall, sans i estalvis, per gaudir d'un bon esmorzar, cadascú el seu. El bo que té pujar i pujar és que de tant en tant trobem miradors naturals amb vistes que valen la pena. Aquí tenim una de les vistes maques que tenim en aquesta ruta d'avui. Veiem una mica de tot, no? Sí, aquí tenim Pontons, al fons tenim, si recordeu aquella cursa que hi ha a Vilafranca, cursa marxa dels set cims, sí. En el fons aquell que treu el cap una mica rodonet, el Montagut, el que fa una mica que hi ha la pedra davant, el Formigosa, i aquí darrere els Solanes, el poble de Pontons, aquí a terra tornem a tindre la casa colònia de Penyafort, i allà davant, Isaac, si ho pillem, sobre d'aquella masia, al cantó de la Pedra Alta, hi ha Sant Joan de la Muntanya, que després també hi anirem. I pujarem, no? Encara sí, ens queda un tot. Pues hi serem. Pues doncs anem no? a proseguir i ara anirem a veure una vista aquí mateix de Sant Salvador de la Balma, que és on te baixarem d'aquí un moment. Molt bé. Al sortir del mirador trobem un avenc, l'avenc del Ral, que s'uneix amb la cova de Sant Salvador de la Balma, situada una mica per sota. És a dir, que té un accés d'entrada i un de sortida. No ens hi ficarem pas, però hi ha dades d'algunes exploracions que s'hi han fet. I mitjançant una baixada una mica dificultosa, arribem a l'ermita de Sant Salvador de la Balma. Aquest edifici ja abandonat està situat en un indret pràcticament inaccessible, totalment adossat a la cinglera. Els nostres companys no s'ho han pensat dues vegades a l'hora d'entrar. Se la considera una ermita, però l'accés interior fa pensar que en el seu temps fos un edifici militar, segurament una torre de guaita. Ara ens espera una baixada forta. Ja ho hem comentat abans, baixar, segons com, és més difícil que pujar. Al començament del programa us explicàvem que avui teníem algú de l'altra banda de l'oceà acompanyant-nos i descobrint casa nostra. És l'Estefani. Sí. Supongo que también has encontrado diferente nuestro paisaje, ¿no? Claro, claro. Aquí tienen unos verdes muy hermosos. Todo parece una pintura hecha acuarela, de verdad. Increíble. Es bien hermoso.
la cantidad de paisaje, naturaleza que hay, y los lugares también como lugares donde está el ejército, donde estuvo el ejército en sus tiempos, también es algo muy interesante de ver. Avui fa un dia espectacular, però també molta calor. Així és que tots comencem a treure'ns capes de sobre. L'Estefano es treu el seu abric. La Clara es corda la jaqueta a la cintura. La Carmina està rumiant si quedar-se amb màniga curta o no. I el Josep ha fet un canvi de vestuari en un minut. Ja ha arribat la primavera, almenys avui. I com ho fas? Portes jaqueta, portes això, tu remengues? Bueno, ara vaig amb pantalons llargs remengats, oi? Mm. Però normalment vaig amb pantalons curts. I llavors poso, la motxilla, però la motxilla és ben petita. Que és ben petita. El que porto són coses molt, molt fines, que no, que no pesen. No pesen, oi? Sempre el pes, sempre calcular el pes, que no tinguis que arrossegar. Ja ho diuen els corredors de muntanya, cal portar l'imprescindible i quan menys pesa la motxilla, millor. És així com corredors d'ultra-trail, com el Kilian Jornet o la Núria Piques, guanyen minuts i es desgasten menys durant les curses. I entre nosaltres tenim un altre corredor. Potser no al nivell del Kilian Jornet, però sí que hem de dir que han compartit pista, fins i tot. Com a anècdota, no, jo anava, anava a caminar pels cavalls de vent, i això, anava amb motxilla, i això, anava a caminar, en plan... El que jo vaig estar 2 hores i mitja pujada pel pic de l'Àliga, ell va estar 50 minuts. Vull dir que... Déu-n'hi-do, com si res. Sí, sí, vull dir que... Però, a veure, jo, és més agraït, d'això, és més i set, però, bé, bueno, clar, si vols fer marató, doncs has de, clar, de, sí, sí, de fer asfalt. Has de pecar. Ara ve una de les pujades fortes de la ruta, la que ens porta a Sant Joan de la Muntanya. Anem curts d'aigua i gairebé tots ja amb màniga curta. Algú ha hagut de parar en alguna casa que ens hem trobat pel camí a demanar aigua. Nota mental, anar ben carregats d'aigua a la muntanya és imprescindible. Ja som dalt. La pujada ha costat. Hi havia desnivell i la calor la feia una mica més dura, però ha valgut la pena només per les vistes que tenim des d'aquest punt alt del Penedès. És moment de fer un petit i merescut descans, beure aigua i, sobretot, retratar i admirar el paisatge que tenim. I fins i tot de fer-nos una foto tots plegats. Estem a la capella de Sant Joan de la Muntanya, una capella de l'estil romànic, com més o menys totes les que estan per aquí a la vora. És del segle XI i té com a particularitat que està els fonaments, podríem dir, com veieu, enclavada a la roca, del que és aquest tros de muntanya que tenim aquí, i a l'absis, que el tenim una mica, diguéssim, que no fa quadro amb el que és la nau de l'església. Si voleu saber una mica més de la història d'aquest lloc, us direm que va ser edificada com a església del Castell Nou de Pontons per Guillem Bernat d'Òdena i Ermengarda i consagrada al 1075 pel bisbe de Barcelona, Humbert de Cervelló. El 1138 va ser donada a l'Orde de l'Hospital i a partir del 1271 el monestir de Santes Creus va adquirir el domini total i la jurisdicció. El 1968 l'església va ser restaurada i durant aquestes obres es va descobrir l'ara antiga de l'altar i un reliquiari de fusta que contenia un pergamí amb la data de consagració de la primitiva església al 1075. Després d'aquesta visita d'alçada, la cosa fa baixada, tot posant rumb al final de la ruta al poble de Pontons. Comencem a veure el poble a prop, com qui veu un oasi enmig d'un desert.
Fins que, per fi, arriba al final d'aquesta meravellosa i divertida excursió. Bé, Jaume, ja està, no? Sí. Ara ja s'ha acabat pujar i baixar. S'ha acabat pujar i baixar. Aquesta, si és que algú considera que la vol vindre a fer o la pot vindre a fer, li haurem de dir que és exigent i que no és una caminadeta normal. 10 quilòmetres, però 10 quilòmetres entretinguts amunt i avall. Hem estat, doncs, 3 hores. 3 horetes. No, una mica més, 4 hores, diria jo. Bueno, perquè hem parat molt, i les explicacions i això, però amb 3 horetes i quart es pot fer. Hem parat a esmorzar i tot. També, també. I bé, no sé els acompanyants que diuen. Joan, tu l'havies fet ja? Sí, jo ja l'havia... Ja havia vingut a preparar-la i ens va semblar que estava bastant bé per fer la d'això. Ho deixem aquí, tornem, ens veiem molt aviat. Fins la propera. Perfecte.